hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. L'alcalde de Mora d'Ebre, Rubén Viernes, ha denunciat que el pagament dels fons de transició nuclear es torna a retardar. El cobrament estava previst a finals de setembre, però no s'ha materialitzat. Aquest dilluns, a través d'un correu electrònic, se'ls va comunicar que rebran un formulari en el qual han de detallar les actuacions previstes amb aquests diners i que en unes setmanes, sense concretar, es transferiran. Viernes tem que es perdin els recursos un any més. El dilluns vam rebre un correu amb molt males notícies per mi, perquè ens indica ara que es va retrasant el pago. Llavors, sembla ser que se pensin que som una mica ja tontos, parlant en un sentó, però és que ja no puc aguantar un mes. Quan me diuen en unes setmanes, no sé si volen dir 2 setmanes o 15 setmanes. Això vol dir que estem al mes d'octubre, estem a punt d'acabar l'any. Acabarem perdent els fons del 2023. Ja vam perdre els del 2022. I estem a la via de perdre el 2023. Jo no ho trobo bé.